Les entitats que formen part de la plataforma Badalona Som Tots opinen que els badalonins s'han cregut el missatge del Partit Popular a partir dels rumors que corren per la ciutat en matèria d'immigració. De fet, consideren que del discurs del Partit Popular una bona part és mentida. Per això creuen que és important trobar eines per combatre els rumors a la ciutat i participen en el curs Saps què diuen, organitzat per Badalona Som Tots. Precisament aquest dimecres ha començat la primera sessió del taller al barri de la Pau, on hi participen una vintena de persones. El taller sobre rumors ja s'ha fet també al barri del Centre i a la Salut i està tenint molt d'èxit entre les entitats badalonines. Sí que la gent té una mica de raciocini fet i tot això, però sí que és cert també que el rumor aquest que s'ha fet de part del PP és molt fàcil de creure. És un rumor que cal molt londament a les persones perquè sí que tenen necessitats cíviques insatisfetes, diguéssim. Els badalonins no és que s'hagin cregut el rumor, s'han cregut el que deia la televisió, el que sortia per mitjà de comunicació insistentment, que en tot cas ell era una opció de canvi. Jo crec que ha pogut més això que no pas el tema rumors. El tema rumors efectivament ha ajudat a aglutinar tota una sèrie